Som a l'ermita de Sant Sebastià, a la rodalia de Santa Eulàlia de Riuprimer, tot acompanyant aquesta vesprada de maig de 1705 a mossèn Llorenç Tomàs i Costa, doctor en dret canònic i dret civil, catedràtic de filosofia de l'Estudi General de Barcelona, vicari general de Vic i rector de Santa Eulàlia de Riuprimer. No hem fet cap passejada, malgrat el que pugui semblar, ni som a l'ermita per motius pietosos. Mossèn Tomàs va trobar-se amb un grup de nobles usonencs que d'un temps ençà ha manifestat la seva aversió a la monarquia, a la manera autoritària amb què el virrei Francisco de Velasco, en nom de Felip IV d'Aragó i V de Castella, governa Catalunya. I ara mateix, quan a Europa hi ha una guerra sobre qui ha de ser el sobirà de la monarquia hispànica, les sensibilitats són a flor de pell i tothom vol saber com posicionar-se. Mossèn Llorenç. Digueu-me, jove. Podria fer-li algunes preguntes? Tenen a veure amb la reunió d'avui? Evidentment. Seieu, discretament, que és altíssim secret. La primera pregunta és òbvia, mossèn. Quin és el motiu de la reunió? Prendre una decisió. Una decisió que pot suposar riscos per a molta gent. Molta més de la que ara s'ha de reunir. Sabem que el govern anglès busca aliats en el nostre territori, en aquests territoris d'aquesta monarquia. I amb això crec que ja us revelo la magnitud de l'instant. Sona greu, això? I ho és. Tanmateix, no penseu que es tracta que és fruit d'un eixelebrament. Fa 2 mesos jo era a Barcelona i em va estorar descobrir que el virrei havia adoptat la mesura de requerir ordres de compareixença contra els nobles d'aquesta contrada que s'han distingit per oposar-se a la seva política repressiva. S'emparava amb l'excusa de voler aclarir uns aldarulls entre alguns d'aquests senyors i el comú de Manlleu pel monopoli d'uns molins per mirar d'empresonar aquells que són fidels a l'augustíssima casa d'Àustria. Tan convençut esteu que aquesta era o és l'autèntica intenció del virrei? Del tot. Els nobles en qüestió tenien contacte i afinitat amb els partidaris de l'arxiduc Carles a Barcelona, que l'any passat van ser detinguts arran del fracassat intent de la flota anglo-holandesa de desembarcar tropes a la ciutat i fer fora del poder la gent del Felip de Borbó. És extremament sospitós que el virrei insti que persones tan assenyalades políticament es presentin davant seu al cap i casal per un tema de tan poca volada com uns molins. Resulta evident que pretén que ells mateixos es fiquin a la gola del llop. I si faltava quelcom perquè ningú no dubtés de quina mena és el tal Velasco, tingueu en compte aquest detall. Quan els nobles, mitjançant un emissari, van demanar-li un salconduit que els garantís que no havia de passar-los res en la seva estada a Barcelona, ell es va negar a considerar la petició. El virrei devia empipar-se força en assabentar-se de la revolta, oi? I tant. En tornar de la capital vaig reunir-me amb ells i els vaig avisar del que es preparava contra seu. Si consentien anar a Barcelona, perillaven les seves hisendes, vides i honors.
Això era indiscutible. A més, els vaig recordar que al gener ens havia visitat un agent de la causa aliada per anunciar-nos que la flota anglo-holandesa tenia previst tornar a l'estiu a Catalunya amb més forces i esmenar l'error de l'any passat. I que, per tant, valia més prendre les armes a favor de l'arxiduc. I aquests nobles, que em consta que s'apleguen sota el nom de vigatans, com van reaccionar davant d'aquestes notícies? De l'única manera possible si volien romandre lliures. Van resoldre desobeir les intimacions del virrei, donar-se fidelitat i auxili i compartir solidàriament despeses i problemes. Fins i tot s'han avançat els esdeveniments. Encara no fa 15 dies, durant les fires de la Santa Creu que se celebraven a la plaça de Vic, un d'ells s'ho va fer venir bé per llegir una carta enmig de la multitud que deia que Velasco enviava un regiment de cavalleria a la ciutat. No va costar gens que hom deduís que els soldats venien a imposar l'ordre per la força i a detenir els que consideraven traïdors a la seva tirania. I, en conseqüència, la major part del poble es va armar i Vic va tancar les seves portes. He d'admetre que Déu Nostre Senyor ens perdoni que la tal carta era un engany, però calia mobilitzar aviat a favor dels vigatans tots els braços disponibles. El virrei devia posar-se molt furiós en assabentar-se d'això, no? Oh, suposo que sí, tot i que d'entrada sembla que aparenta la voluntat de ser més diplomàtic que militar, que vol parlamentar abans d'actuar, però no podem refiar-nos. A mi, de moment, ja m'han destituït com a catedràtic de filosofia de l'Estudi General de Barcelona per la meva participació en aquests fets. És com si un tribunal et condemnés sense judici i sense permetre't explicar-te. I ara, a l'ermita, teniu idea de com es desenvoluparà la reunió? Bé, això només ho sap Déu. Però és segur que l'oferta anglesa hi planarà. M'imagino que explorarem com entrar en negociacions amb Anglaterra i, si cal, donarem poders perquè se'ns representi davant qualsevol ambaixador de la reina Anna. Ara com ara, les institucions catalanes estan segrestades i no podem parlar amb ningú més. Però goso afirmar que la nostra veu es correspon amb la veu de tot el Principat i que el nostre ànim de combatre i resistir el virrei i el rei que hi ha a Castella és l'ànim de tot el país. Ja veieu, ja fa 308 anys d'aquests fets. Vosaltres encara hi sou a temps.
d'aquestes torxes il·lumini la seva memòria avui, 300 anys després de la Guerra de Successió, i ens empenyi a tots i a totes cap a un futur en llibertat sota aquesta pedra estelada de la independència. Després de la traïció anglesa, molts catalans decidiren no abandonar la lluita i entregar la seva vida per la llibertat de Catalunya, per l'honor de la nació catalana. Josep Moragues, executat a Barcelona. Jaume Puig de Perafita, caigut en combat. Antoni Puig i Sorribes, no acceptar la pau d'Utrecht. Francesc Puig i Sorribes, assassinat a Berga. Francesc Macià Bac de Roda, executat a Vic. Enguany, el 2 de novembre, farà 300 anys. Domènec Parera, caigut en combat. Antoni de Peguera, caigut en combat. Qui ens podrà persuadir, perquè ni un sol dia vulguem, consentir que s'entronitzi sobre els catalans la vanitat i la violència castellana? Que quedi desenganyada la vana presumpció dels ministres de Madrid i que vegin el nostre valor i experimentin a costa seva que no ha decaigut ni en un sol punt l'esperit ni l'honor de la nació catalana. Paraules de Manuel de Ferrer de Sitges, del braç militar de Catalunya, el 6 de juliol de 1713, 3 dies abans de declarar el ban d'ultrança i de que els catalans decidissin que no rendien. I a tots els que el seguiren en els segles posteriors va dedicat aquest acte. Acabaré amb un poema de Martí Marcó, mort en combat el 1979. Digueu-me, podeu veure, a la primera llum de l'alba, allò que hem hissat amb orgull a l'hora del crepuscle? La senyera estelada i llistada sonarà triomfant sobre la terra dels lliures i la pàtria dels valents. Donec perficiam, fins que ho aconseguim. Visca Catalunya lliure! Visca! Tremoli l'enemic, en veient la nostra ensenya, com fem caure espigues d'or, quan convé seguem cadenes, bon cop de fals, defensors de